Ei, hola, com va? Mouen les blanques i fan escac i mat amb 4 jugades. Pots parar el vídeo si vols. Doncs bé, la jugada guanyadora és reina per F7 escac. Aquí les negres, diguem-ne que estan obligades a cruspir-se aquesta reina amb torre per reina, ja que si no cruspeixen la reina les negres i aparten el rei a H8, vindria reina per F8 escac i mat. Per tant, repetim, reina per F7 escac, torre per F7, única jugada, i ara vindria torre E8 escac, torre F8 tapant l'escac, torre per F8 escac, rei per F8, única jugada, i finalment torre E8 escac i mat. És a dir, reina per F7 escac, si el rei se'n va a H8, vindria reina per torre escac i mat, per tant, les negres han de fer torre per reina, única jugada, i ara vindria torre E8 escac, aprofitant que la darrera fila és lliure, torre F8 tapant l'escac, única jugada, torre per F8 escac, rei per F8, i finalment torre E8 escac i mat. És a dir, reina per F7 escac, torre per F7, única jugada, ja que si el rei se'n va a H8 vindria reina per torre escac i mat, per tant, torre per F7, única jugada, vindria torre A8 escac, torre F8 tapant l'escac, única jugada, torre per F8 escac, rei per F8, única jugada, i finalment torre E8 escac i mat. Doncs bé, adeu.